Bon dia a tots, manco. Soc un valencià cabrejat, que mirant la premsa m'ha trobat que diu la regidora del PP, María José Català, que està molt orgullosa d'ofrenar a Espanya. Clar, a València mai. Esta regidora, segons Salsa, ofrena a Ponent o a Tramuntana. O crec que no recordem que sent consellera de Cultura no feu res per instaurar el valencià en els col·legis? Res? És que no feu res? ¿A qui ofrenaven en aquella època? I sent alcaldessa de Torrent, a qui va subvencionar? Jo sí ho recorde. A entitats que volen implantar una llengua aliena a la nostra. A veure si algun dia Salsa i ofrena a València. Ja està bé d'ofrenar a Ponent i a Tramuntana, que és l'únic que saben fer. I per acabar, una cita del lingüista Noam Chomsky. La diferència entre llengua i dialecte és que la primera té un exèrcit i l'altre no. Au, cacau.